contaminació, sobreproducció, explotació, esclavatge, abús. Un mal sistèmic, a bon preu. La portem a sobre cada dia, la major part del temps, però què sabem de la roba que vestim? Primer, va ser una necessitat bàsica. Ens vam abrigar amb la pell dels animals. Després, amb la llana, el cànem o la seda dels cucs. Fins que una fibra ho sacseja tot, el cotó. Més còmode i bonic, més resistent, però també devastador. L'exaltació del mercat a qualsevol preu, la bogeria de l'oferta i la demanda, l'impuls de l'esclavisme als Estats Units. I ara, més esclavitud. Sous miserables, jornades laborals indignes en tallers del sud-est asiàtic, l'Índia o el Marroc, dones, joves i menors són la mà d'obra del primer món. Fins quan? Sabem la vida que vestim? En sabem el preu? I si la nostra roba no contaminés? I si poguéssim vestir sense promoure l'esclavatge? Hi ha moltes vides que s'amaguen a cada fibra, a cada tall o costura de la nostra roba.